Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia, com estan? Els núvols alts que des d'ahir de vesprada es passegen per damunt la Comunitat Valenciana són un aperitiu, un anunci d'un xicot de canvi de temps que anem a tindre a partir de demà. Són els núvols que van davant d'un front que en aquests moments penetra per la zona de Portugal i que este matí, des de primera hora, deixa el cel enterainyat, especialment a les comarques més interiors de la Comunitat Valenciana. Este matí també hem tingut presència d'alguns baixos en zones de litoral, algunes boirines es veien des de la mar mirant cap a l'est, cap a l'horitzó, i esta vesprada continuem també amb presència de núvols alts, temperatures màximes que no patiran canvis, tornarà a ser un dia calorós, tot i que en algun observatori puguen baixar lleugerament les màximes. Les mínimes d'esta passada nit també han baixat una miqueta, un, dos, tres graus, en algun observatori. Les temperatures més baixes en les zones més interiors del centre-sud de Castelló, on trobem valors al voltant de 7, 8 o 9 graus, i temperatures molt similars a totes les zones més interiors de València o també de l'interior d'Alacant. A les comarques més centrals, temperatures de 12, 13 i 14 graus, altes també a la zona del nord de Castelló, destacant aquests 15 graus de Morella, al litoral de Castelló, temperatures entre 16 i 10 graus, també 10 graus hem tingut de temperatura mínima a València i Alacant, i les més altes és 18, que hem tingut a Calp, pues, de neu de Torrevieja. Així a la Safor, les temperatures més altes, al voltant de 16 graus, que per exemple hem tingut a la ciutat de Gandia, 15 graus a Segula mínima d'Oliva, de Tavernes de la Vall d'Igna, 14 a Benifairó de la Vall d'Igna, 14 també a la Font d'en Carròs, i la més fresqueta és 10 graus de mínima de Barx. Si mirem els núvols des de les altures, des del satèl·lit Meteosat, veurem ixe front de núvol com en les últimes hores es troba més compacte, es veu més compacte, entra per la zona de Portugal, on està deixant precipitacions, també deixa el cel gris ennuvolat a Galícia, Astúries, al Cantàbric, a la zona centre, i així de moment arriben la part davantera d'eixe front en presència de núvols alts que apenes es manifesten a les zones més interiors. Este front de núvols serà el que arribarà a partir de demà migdia de vesprada, afectant preferentment les zones de més al nord interior de la comunitat. Sembla que poden tindre també algun ruixat, ara ho comentarem en la previsió. En l'ampliació del canal visible veurem en primer lloc eixa franja de núvols, núvols més compactes al centre nord de Portugal, a tota la zona del nord-oest de la península, en algun punt del centre, i així a la Comunitat Valenciana apenes eixes pinzellades de núvols alts. Serà demà, quan arribi el front de núvols, quan puguem parlar d'algun canvi, que comentarem d'ací a un minutet. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milà. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
El front de núvols arribarà a la Comunitat Valenciana, si ho fa amb puntualitat, allà acaba migdia de demà. Fins i tot es formarà un centre de baixes pressions just a la vertical de la Comunitat Valenciana, així el tenim, que donarà vents de ponent, de lleveig a la meitat sud de la comunitat, però el vent podia girar a xaloc i fent reactivant el pas d'eixe front de núvols que acabarà de passar al llarg de la vesprada. Les temperatures tenen tendència a baixar a tota la península, especialment a les zones de més al nord, hi veiem la isoterma dels 5 graus, els colors són groguets, però encara al centre i al sud-oest, millor dit, de la península, trobem l'isoterma de 15 graus i vents de component oest que encara mantindran les temperatures elevades. No obstant, demà, de què parlar de temperatures prou més baixes al nord. A la Corunya, 10 graus serà la temperatura màxima, al voltant de 16 a Bilbao, 21 graus a Madrid i precipitacions que aniran acompanyant aquest front de núvols, començaran a obrir-se clarianes a partir de migdia a la part nord-occidental de la península, precipitacions fins i tot que faran ser en forma de tempesta a partir de migdia a la zona centre, a la zona del sistema ibèric o als Pirineus i al sud-est. El vent de ponent encara mantindrà les temperatures al voltant dels 30 graus. Així a la Comunitat Valenciana notarem els núvols més compactes com arriben a partir de mig matí, de migdia i descarreguen ja les primeres precipitacions en les zones més interiors i del nord de València, a l'interior i nord de Castelló, avançant després cap a les comarques més centrals. Tindrem en començar el dia alguns núvols baixos a la costa, però sempre més sol en les zones del centre i del sud. Temperatures sense massa canvi, les mínimes, les màximes tendiran a baixar, especialment al nord, on a partir de migdia reforçarà el vent de mestral. De vesprada encara podem tindre algunes precipitacions concentrades a la meitat nord de la comunitat, algunes d'elles en forma de tempesta, i atenció perquè a partir de la vesprada, a poqueta nit, el vent fins i tot podia girar una miqueta a tramuntana o gregal i aportar alguns núvols i deixar algunes precipitacions anecdòtiques de caràcter dèbil en punts del sud de València, del nord d'Alacant, així a la Safor o a la Marina, a la comarca veïna. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà tenen tendència a baixar, especialment a les zones de més al nord, mentre que al centre i cap al sud entrarà a trobar en valors per damunt dels 25 graus i acostant-se als 30 graus. Divendres començarem el dia amb un ambient més fresquet, vents de mestral, especialment al nord de la comunitat, o algun vent de mestral, algunes ratxes que podien donar ratxes moderades fortes a l'extrem nord de Castelló. El vent anirà canviant de direcció al centre i cap al sud, tornarà a bufar de xaloc o de llevant, i el cap de setmana, si estan fent plans per al cap de setmana, poden estar relativament tranquils si el que volen és sol i temperatures suaus, perquè sembla que les temperatures de nou recuperaran a partir de diumenge, però marquen valors ja més propis, més habituals d'aquesta època de l'any. De moment és tot, que passen molt bona vesprada. AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.